què està passant? Que tot deu parlar d'això. Has escoltat una conversa o ho has vist personalment? Ho sap tothom i és profecia que en algun dels obradors i en alguna rebotiga estan antigues com el món. Call de Reus és un concepte, una etiqueta que ens hem inventat bàsicament perquè estem veient que estan passant coses en aquest món de la gent que junta estils diferents, però nosaltres no volíem que s'entengués que fèiem folk rock, perquè nosaltres no busquem un estil sinó una tímbrica i poder, a partir d'aquesta tímbrica, fer el que ens doni la gana, i per això Call de Reus. Call de Reus. Call de Reus. Call de Reus. Fa milions d'anys l'home va deixar de ser transhumant per convertir-se en una persona sedentària. Des d'aquell moment, què fa? Agafa instruments que té en el seu abast, els materials. Nosaltres, per exemple, hem agafat les xeremies, cobiols, l'acordió diatònic, i això passa en qualsevol camp de la humanitat, en el menjar. És a dir, no anem a menjar cada dia hamburguesa, anem a menjar un dia una bona escalivada i un altre dia un bon fruit mallorquí. Anem a obrir Catalunya des de les seves arrels cap a tot el món. I ara ben ara. Bé, de fet, tothom que practica un tipus d'activitat artística i de comunicació amb vocació universal, jo penso que té dret i respecto totes les opcions, n'hi ha moltes. L'opció que jo he pres, que no és que l'hagi pres, sinó que em surt de dins, és fer-ho a partir de la música d'aquí, de la música nostra, i de, en tot cas, de la música de l'entorn mediterrani. I a més, com més m'hi endinso en aquesta música, més còmode em sento per transmetre o per intentar transmetre un missatge universal. I a sobre he coincidit amb cinc companys que penso que en matisos pensen com jo i esclar, ens entenem molt en aquest sentit. Sense miraments, ni complexos, ni vergonyes provincianes del que pensa que el de fora, pel sol fet de ser de fora, sempre ha de ser millor i sense por que el doni l'ús. Ens surti amb el xerric, que ens miren massa malic. Popular és el Partit Popular, popular és l'estaca, popular és el pa amb tomàquet, la truita de patates, el passejar de nit. I ha de ser molt bonic fer alguna cosa que acabi sent popular. Aquest parc que estimem tant, ai, ai.